Carbonell, amb la seva armilla, la seva entrada, molt bé. Perfecte. Protecció, got de cervesa a la mà, claríssim. Instruccions màximes. Ei, endavant, va, que això ho tenim. Faci la preparació. Senyor pirotècnic, quan vulgui pot ficar-li foc al castell de focs. Que no tens foc, que no tens foc. Tens foc o no? No tens foc? Fem una cosa, ja ho farem popular del tot, que algú doni foc, clar? Ell mateix, vinga, fot-li foc. No va? Algú del públic que tingui un encenedor amb ganes de veure un castell de focs? Clar que sí. Vinga, va. Sobretot seny, eh? No val tampoc aquest? Què? Alegria. Avui he tornat al lloc on vaig néixer. M'han reconegut els amics de sempre. He parlat de quan anàvem els padres, les hores de joc, la penya d'arbre. I és que jo he tornat a caminar dins la plaça. He vist els carrers, el campanar, font de l'església.